Bé, començarem. Bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí. Gràcies especialment a l'Escola Súnion per cedir-nos aquest emblemàtic espai un cop més, que ja estem molt còmodes i molt a gust. Avui, continuant el cicle de conferències que amb el suport d'Òmnium Cultural organitzem la territorial de l'ANC de Sarrià-Sant Gervasi, coneixerem una mica més com es veu el procés català des d'Europa. Per conduir i moderar aquesta conferència contem amb el company Miquel Estrubell i Trueta, que és veí de Sant Gervasi des de fa més de 30 anys. Abans de jubilar-se, fa 2 anys, va treballar durant 19 anys a la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat i 15 a la Universitat del Barri, la Universitat Oberta de Catalunya. Va ser un dels fundadors de l'Assemblea Nacional Catalana i per la seva formació britànica ha explicat el procés a Irlanda, Gran Bretanya, Bèlgica, Estats Units i Finlàndia. Us deixo en bones mans. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació i gràcies per haver pensat en mi que pogués fer el paper avui de moderador. És un privilegi poder veure els ponents així de més a prop i el paper del moderador és segurament situar el debat, presentar els ponents, assegurar que es tractin tots els temes que susciten l'interès i la curiositat del públic i mirar que tothom surti d'aquesta porta amb la sensació d'haver après molt, de tenir les idees més clares i de saber els clarobscurs de la temàtica. Després de les primeres intervencions dels dos ponents i potser un breu intercanvi entre ells a la mesa, obrirem el debat al públic mitjançant unes butlletes que teniu a la vostra disposició per formular-hi preguntes, les preguntes que vulgueu. Els membres de l'organització passaran per recollir aquestes butlletes, estaran a la White i me les passaran. I jo, per la meva part, miraré de presentar les preguntes amb un ordre racional. No serà tan racional com si jo fos un filòsof, però faré el que podré. Donem la benvinguda a persones que potser no han assistit a altres activitats de l'Assemblea Nacional Catalana, amb l'esperança, i això ho dic de tot cor, que algunes d'elles no estiguin d'acord amb el nostre objectiu. És contrastant idees i opinions que farem entre tots una societat més madura i afegeixo, espero que també més lliure. Dit això, si algú ha vingut per encàrrec dels serveis secrets espanyols, que tingui la tranquil·litat de saber que ens registrarem i publicarem l'acte i, per tant, després en podrà fer les transcripcions que vulgui en la comoditat del seu despatx. Podrà quedar molt bé amb els seus superiors. Doncs presento els dos ponents d'avui. Segurament són presentacions sobreres. Josep Maria Cabres, Terré Cabres, és filòsof i ha estat catedràtic de filosofia de la Universitat de Girona, on va fundar i dirigit durant 25 anys la càtedra Ferrater Mora de Pensament Contemporani. Actualment és eurodiputat per Esquerra Republicana, presideix el grup de l'Aliança Lliure Europea al Parlament Europeu i forma part del restringit grup de diputats que seguiran el procés del Brexit. I confio que hi farà algun esment també, perquè això és un tema també candent. I és membre de l'ANC des dels seus inicis. Cristina Schreiber, també l'he coneguda a l'ANC, és periodista, traductora i productora alemanya, resident de fa anys a Barcelona. Ha estudiat a les universitats de Colònia i Pompeu Fabra, ha treballat als Estats Units, a França, al Japó, a Austràlia i, evidentment, a casa nostra. S'ha especialitzat en els darrers anys en l'anàlisi del procés català als mitjans de parla alemanya i és autora, premiada, per cert, de la traducció de la independència en alemany i Què en penses, Europa, en català.
Aquesta feina la faciliten els seus coneixements d'alemany, anglès, espanyol, català, rus i francès, i després demanarem al professor Terri Cabres que repassi també la seva llarga llista de coneixements lingüístics. Bé, doncs dit això, jo demano als dos ponents que facin una primera intervenció. Hem d'acabar abans de l'1 de la nit, i no, òbviament era broma. Esperem dues intervencions que no seran tan llargues com conferències i per fer després un debat molt obert. Endavant, i si falla el micròfon, doncs passo aquest. Bona nit, o bona tarda, nit. He de demanar primer disculpes perquè estic molt constipat i amb el coll una mica atropellat i per tant ho sento perquè la veu no serà gaire agradable. Però avui és la que tinc, no en tinc d'altra. Agraeixo molt a en Miquel, amic d'anys, la presentació i agraeixo moltíssim a l'ANC, esclar, de Sarrià Sant Gervasi l'amabilíssima invitació a venir aquí, a l'Escola Súnion, per fer aquesta petita xerrada, per tenir aquest contacte. Veiem, jo ho enfocaré, serà una cosa breu, faré una cosa breu, ho enfocaré des de la meva posició, que és la de diputat en el Parlament Europeu, i tal com jo ho veig allà. Suposo que tots tenen clara una cosa inicial que volia dir. Imaginin-se aquest triangle, és a dir, les institucions europees són bàsicament un triangle. Aquí dalt hi hauria el Consell Europeu, és a dir, els caps d'estat i de govern. Aquí hi hauria la Comissió Europea, que són Juncker, en aquests moments, que és president de la Comissió, i els seus ministres. Seria com una mica el govern. El que passa és que és un govern nomenat per al Consell, amb l'aprovació del Parlament, però no és ben bé un govern com l'entenem nosaltres, que surti del Parlament, no és ben bé això, sinó que sempre hi ha un president del Consell i 28, en aquest cas, comissaris, perquè cada estat hi envia un comissari. Espanya hi va enviar el senyor Cañete, per exemple. I aquí, l'altre extrem de l'altre angle d'aquest triangle seria el Parlament Europeu, del qual jo soc membre, som 751 diputats, ara de 28 estats membres, d'aquí poc de 27. La veritat és que és molt curiós el sistema aquest. Per què? Perquè resulta que els únics que ens hem sotmès a una elecció europea general i ens han pogut votar tots els europeus som els parlamentaris. Els altres no. Els caps d'estat i de govern s'han triat a cada país i ells després s'han posat d'acord per triar en aquesta altra gent. Seran els únics que tenim condició, diríem, d'electes europeus som nosaltres i som els que tenim menys poder. Tenim menys poder. Jo alguna vegada ho comento dient el Parlament no té poder, el Parlament té influència. Que Déu-n'hi-do, fem-la servir i mirem de fer-la servir. Però ho dic perquè s'entengui quan alguna vegada em miren malament amics i coneguts que passant pel carrer i diuen doncs què feu amb els refugiats? I jo dic què més voldria que poder fer alguna cosa? No hi pintem res. No hi pintem res. Ho lamento molt. Els que hi pinten són els caps d'estat i de govern que poden prendre decisions. Nosaltres no hi podem fer res. Ja ens agradaria ser un Parlament. És a dir, aquesta Unió Europea ha d'anar evolucionant de manera que es vagi convertint en un Parlament normal que elegeixi a un govern normal, que tingui uns ministres normals i finalment que hi hagi que els caps d'estat i de govern, la meva proposta i la nostra proposta és que siguin com el Senat, que fossin el Senat d'Europa, oi? Que per tant pintin alguna cosa, evidentment, però fossin el Senat. Ara, ells no s'ho deixaran perdre això de moment. Per què? Perquè és que la Unió Europea, deixin-me acabar de formular-ho, ho puc fer? Sí que ho faré, sí. Ho diré, em diu que està gravat, però tant és, com que ho explicaré, ningú mal entendrà. Però la Unió Europea no existeix. S'està fent. S'està construint. Perquè si fos de debò una unió,
actuaria com una unió. Vull dir, quan ja fa molts mesos ens vam posar d'acord en com s'havien de distribuir els refugiats, que evidentment es havien de distribuir d'acord amb la demografia de cada país. No pots portar el mateix nombre de refugiats a Alemanya que a Luxemburg, i segons l'economia de cada país no els pots rebre igual, doncs, tant França com Hongria, que és un país molt més deprimit. Un cop fet això, que ho vam fer, i tots van dir, oh, que bé, ho hem repartit molt bé, després van començar a dir, Hongria va dir, jo no en vull pas, Polònia, jo no en vull pas, Espanya no sap ni si en vol, està molt desorientats. I quan el president de la Generalitat va dir, home, jo en vull 4.500, en comptes d'ells aprofitar i dir que ens en toquen 16.000, potser que aquests 4.500 se'ls apunti a Catalunya, els tindrem a la nostra llista. No, van dir, no, de cap manera, no volem pas, els hem de fer nosaltres. I ara n'hi ha uns pocs cents agafats i tal. Jo un dia que vaig tornar de Brussel·les i casualment vaig veure el Telenotícies, fa mesos ja, vaig veure com baixaven d'un avió els 12 primers acceptats, que jo em vaig pensar que eren d'Operació Triunfo, de veritat. 12 persones ensenyant-les com si haguessin fet una meravella, quan Alemanya ja n'havia acollit més d'1 milió i Suècia 150.000. A veure, poca broma, Suècia és un país petit, és un país molt més petit que Catalunya, i em deia un col·lega meu, és que nosaltres no en podem acollir més perquè no tenim llocs tancats per posar-los. I si els deixem un lloc obert se'ns moriran quan ve l'hivern, perquè fa un fred d'espant. Per tant, la Unió Europea en aquest sentit no existeix. Com a Unió, algú hauria dit, senyors, aquí tots a formar, i tothom ha de complir amb això. L'estem fent. Costa molt, a més de fer-la, no ens hi posem nerviosos tampoc, no siguem massa cruels amb nosaltres mateixos, costa molt de fer. Estem parlant de, a vegades se'm compara això amb els Estats Units d'Amèrica, diu, és que els Estats Units d'Amèrica amb 200 anys calla, amb 200 anys en prou feines han fet gran cosa, encara estan barallats el nord i el sud, els blancs i els negres, vull dir que costa molt fer un país d'una diversitat. I en el cas europeu estem parlant de nacions, algunes de les quals són mil·lenàries, i per tant, amb els seus costums, les seves coses, les seves tradicions, i ajuntar-se amb d'altres, i posar-se d'acord, i respectar-se. A vegades s'han fet guerres, oi? Entre elles. Recordo que ara el 25 d'aquest mes hi haurà el 60è aniversari del Tractat de Roma, el qual, per cert, ja ho puc dir, així també ho puc dir aquí, m'havien convidat per anar al Quirinal, i en franquesa em feia fins i tot il·lusió, però com que m'havia compromès, em penso que anar a una ANC o no sé on vaig, el dia 25, vaig a coses, vaig dir, no, a mi el que arriba primer, això és com a plaça, diríem, que agafes el tiquet, dic, ho sento, ja m'hauria agradat anar al Quirinal, allà, a merdejar una mica, perdoneu, a veure què fan, no? Però no hi podré anar. Bé, però el 25 es fan els 60 anys ja de la Comunitat Econòmica Europea, que se'n deia, oi? Que és l'inici. Per tant, amb 60 anys tampoc no esperem que hàgim resolt tots els problemes. No els hem resolt. Al contrari, n'hi ha molts per resoldre. La Unió Europea no existeix, s'està fent. La Unió Europea és un club d'estats. És un club d'estats. I per això, entre altres coses, nosaltres volem que Catalunya sigui un estat, que almenys sigui del club, que almenys sigui del... I quan ets allà, en el Parlament Europeu, te n'adones perfectament que si no ets un estat no existeixes. No existeixes. No hi ets. Els maltesos es passegen per allà, contents i bé i tal, i tu penses, mare de Déu, però si Malta és un barri de l'Hospitalet de Llobregat, i hi queben tots allà dintre. Jo me n'alegro molt que els maltesos tinguin aquesta bona consideració perquè són un estat acceptat a la Unió Europea, però fill meu, en canvi Catalunya no, i tenim problemes allà amb la llengua, perquè no podem parlar la nostra llengua, ja estem lluitant, ja avançarem, però vaja, costa, etc. És a dir, tenim moltes dificultats, perquè si no ets un estat, no ets ningú. Aleshores, s'hi ha d'entrar. Catalunya és un país que hi vol entrar. La pregunta d'avui és com ens veuen, què en pensa la Unió Europea de nosaltres. Bé, he de dir algunes coses. L'una d'elles és, sisplau, no diguin
que Catalunya és un país petit. L'estimadíssim Lluís Llach, amb aquella cançó "El meu país és tan petit que des del campanar veig... Ja ho sé, però després vés anant de campanar en campanar i veuràs què passa. És a dir, ja ho sé. Però, i està molt bé, perquè l'entenc perfectament, què vol dir, però Catalunya no és un país petit d'Europa. No. Suècia és molt més petit que Catalunya i ningú diu que sigui un país petit. I Dinamarca és molt més petit que Catalunya i ningú diu que sigui un país petit. Luxemburg ja ni us ho explico del petit que és. I ningú ho diu, és un país... No. Catalunya és un país mitjà, tampoc és un país gros, és un país mitjà, un país amb grandíssimes possibilitats, que tots els experts, tots, diguin el que diguin alguns, però tots els estudis ben fets et diuen que en la mitjana europea dels 27 o dels 28, que ara ja nosaltres estaríem a la mitjana alta, és a dir, una mica per en sobre de la mitjana, per tant no seríem ni dels països més pobres, ni dels més incults, ni dels on es tracten més malament els drets humans, ni on es tracta més malament la llibertat d'expressió. No. Seríem un país i seríem un contribuent net a la Unió Europea, cosa que la Unió Europea també està molt contenta que hi hagi això. Per tant, la pregunta és, i doncs com ens veuen? Doncs mirin, sembla que plantejat així ens haurien de venir a fer petons i abraçades, oi? I a dir, veniu, passeu, oi? O benvinguts. I no ho diuen, per què? Perquè no existim. El problema és que només existirem si som un país, i com que no som un país no existim, i en canvi ens estimarien molt si existíssim. I com es menja això? Això es menja només per la voluntat democràtica dels ciutadans. A Europa hi ha hagut una quantitat enorme de països nous, sobretot pensin l'any 91, a partir de l'any 91 la pujada ja no parlo, quan l'any 60 hi va haver simplement els 5, oi? Devien ser 5, no, 6, els 6 primers països de la Unió, que eren Holanda, Bèlgica, Luxemburg, Itàlia, França i Alemanya. Aquests eren els 6 del primer. Després van passar dels 12 i després van créixer perquè el 89, al caure la Unió Soviètica, va provocar l'esclat. Però observin que la majoria d'ells van arribar a la Unió Europea després de guerres terribles. La majoria d'ells. Eslovènia va tenir poca guerra perquè va tenir molta sort i ho va liquidar en 3 setmanes, diríem, oi? Però molts problemes, oi? I a més, els explicaré una anècdota que la trobo molt divertida jo. Molt divertida. Jacques Delors. Jacques Delors per mi és un personatge estimat i admirat, intel·lectualment i moralment, he de ser franc. Ell va ser president, diríem, de la Comissió Europea, això que ara és Juncker i que abans va ser Barroso, ho va ser Jacques Delors. Jo penso, ell va acabar l'any 95, jo penso que va ser l'últim bo. Per tant, fa 21 o 22 anys que no en veig cap de bo, però aquest és un problema meu, no els veig. Va ser l'últim bo. Doncs, ell, quan era president de la Comissió, va trucar per telèfon, a les autoritats lituanes i els va dir: mai no sereu membres de la Unió Europea. Al cap de 3 dies ho eren. Què va passar? Que s'equivocaven? No, és que les autoritats europees són prudentíssimes. En aquells moments hi havia un conflicte lituano-rus molt sever, Lituània estava envoltada per Rússia, la cosa no era gens clara, no se sabia què passaria i el que semblava és que no passaria res, que s'acabaria molt malament. I aleshores ells es van posar molt serios i van dir: no, escolta, això ho pararem aquí. Què van fer les autoritats de la Unió Europea quan hi va haver el primer referèndum d'Escòcia?
Fins ara primer i últim, i únic. Potser n'hi haurà un altre, però de moment únic. El primer referèndum d'Escòcia. Jo hi vaig anar, em van convidar el SNP, el Partit Socialista, el Partit Escocès, Nacional Escocès, i aquell dia, aquell vespre, doncs es van fer les eleccions i Escòcia va perdre, tot i tenir un 48% dels vots, va perdre. La cosa estranya d'Escòcia és quan el senyor Alex Salmond va començar un procés d'independència tenint només el 22% de la gent al darrere. I vaig pensar, com s'ho farà aquest home? I únic partit que ho defensava. I va a les eleccions i escala fins al 48%, és a dir, jo ho trobo un èxit espectacular, xapó pel senyor Alex Salmond, etc. Però, i això ho remarco perquè és una diferència amb Catalunya important, a Catalunya no partim del 22%, partim de molt més, nosaltres ja partim del 48% al qual ell va arribar, nosaltres ja som allà. I segona, és transversal, que a mi em sembla d'una importància extraordinària. No és un partit que ho defensa, aquí es defensa des del centre-dreta, diríem, fins a l'esquerra-esquerra, i ho defensa tothom, per tant, és d'una importància extraordinària. Molt bé, aquella nit, quan votaven els escocesos, què es feien al Parlament Europeu i a les unions? Res, callar, tots com uns morts, com si no passés res. Per què? Home, imagina que arriben a dir, ai, que bé, Escòcia, i Escòcia perd. Gran Bretanya com s'hauria posat. O imaginin-se que diu, nosaltres estem en Gran Bretanya i Escòcia guanya. No, ells són d'extraordinària prudència. Per tant, no estranyin que no diguis res, la Unió Europea i les institucions europees. No diran res fins al dia que ens puguin abraçar. Perquè quan s'acaba llavors t'abracen, i et petonegen. D'això no en tinc ni cap dubte, t'abracen i et petonegen. Però llavors no. El senyor Juncker, el president de la comissió actual, va ser avui és divendres, doncs el dimecres va ser en el nostre grup parlamentari a Estrasburg, va venir a parlar, i és clar, és el president de la comissió, per tant és interessant a veure què diu i tal, i se li podien fer preguntes, i en Jordi Soler, que és de la meva llista electoral, diríem, oi, va dir que li haurien de preguntar alguna cosa, dic, i tant, només faltaria, dic, fes-ho tu, jo estic a la presidència perquè soc president d'un grup, etc, no té cap importància, però ell era baix, el Juncker era aquí, i dic, fes-li la pregunta, i li fa una pregunta sobre el conflicte Catalunya-Espanya. Què fa el senyor Juncker? Això abans d'ahir, diu, això dels tuits i les piulades és terrible. Primer comentari. Ell va pensar, segons què digui, aquí, tac, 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 tothom fent coses, d'aquí 30 segons tot el món sabrà el que he dit. I per tant ell què? Prudència. Diu, jo, la veritat és que ara això, aquest tema, deixem-lo jo aprecio molt Catalunya i ho deixo així. I en Jordi Soler i jo sí que ens vam fer una piulada, jo estava a dalt i ell estava a baix, i dic, escolta, que no hagi defensat Espanya em sembla excepcional, perquè en general defensen els estats. Defensen els estats. Gats amb gats no s'esgarrapen. No s'esgarrapen. I en canvi, que hagi fet un elogi de Catalunya, dic que em sembla bo. I ell em contesta, diu, jo també. S'acaba la sessió, el senyor Juncker es despedeix, saludem i tal, i ve en Jordi, molt bé, i li diu, senyor Juncker, ja sé que els polítics sovint no podem dir tot el que pensem, però li agraeixo molt la seva resposta. I diu, senyor Soler, ja sap que em sento molt proper a vostès. Home, mira, què vols que et digui? Què vols que et digui? M'estimo més això que no pas que hagués dit, ja sap que vostès em fan fàstic, per exemple, oi? Clar, hauries dit, oi, què és això, Em sento molt proper a vostès. És a dir, ho dic perquè, sobretot, no sobreinterpretem coses, no pensem que no. I repetiré el que repeteixo sempre. Quan la gent em pregunta què diu Europa de Catalunya, jo sempre acostumo a contestar res. És que de parada.
Diu, no diuen res. Dic, no, al dematí, quan s'aixequen els europeus i obren els ulls, no pensen en Catalunya. És curiós, però no hi pensen. Nosaltres sí estem nerviosos, a la nit ja ni dormim ni res, per tant, imagina't el dematí com estem d'excitats. Però quan ens aixequem nosaltres al dematí, pensem en els suecs, no sé si amb les sueques, els xicots, no ho sé, però ho dic perquè la meva generació hi pensàvem molt. Però enteneu què vull dir? Pensen en els irlandesos, pensen en els grecs? No ens posem dramàtics tots plegats. El fet que no pensin en nosaltres constantment, tal com ho fem nosaltres gairebé frenèticament i malaltissament gairebé, no vol dir que no estiguin molt atents als nostres 11 de setembre, que els han fet caure de cul cada vegada. Llavors t'aturen, Ostres, però què feu? Centenars de milers de persones, 1 milió de persones al carrer, ni una paperera trencada, ni un vidre trencat, amb alegria, fantàstic, i això, pam, un any, i un altre, i un altre, i un altre, que sort que aviat s'acabarà, perquè si no, un altre, i un altre, i un altre. O, per exemple, el 9 de novembre. El 9 de novembre va ser espectacular el que van dir. No només la premsa, que ella en podrà parlar d'això, molt més bé que jo, sinó els polítics. Per tant, sí que està en el cas. Però callen. Per què? Per prudència. Són molt prudents. I jo dic, i ara ho repetiré aquí, que si preguntéssim als meus col·legues, som 751, si preguntéssim als meus col·legues del Parlament Europeu si volen o no la independència de Catalunya, estic absolutament segur que la immensa majoria dirien que no. Que no la volen. Per què? Per allò que dic, escolteu, els estats són com hotels o botigues en un carrer. Millor que no se n'obri cap més de botiga. A veure, ara siguem francs, tampoc estan encantats que vagin obrint botigues. Diuen, ens prendran la clientela, haurem de repartir beneficis, deixem-ho córrer, ja estem bé els que som. Però jo també els dic, però esclar, el problema és que vosaltres no heu de decidir si volem ser independents o no, això ho hem de decidir els catalans. La pregunta bona és una altra, és, us sembla bé que puguem nosaltres anar a un referèndum per decidir això? I llavors el mateix 90 i tants % diu sí, evidentment. De quina altra manera es pot fer? Com penseu fer-ho? A cops de punys? Jugant a escacs? És que no hi ha cap altra manera civilitzada. En l'època feixista no costaria gaire, traurien els canons i els tancs. Ara no poden treure canons i tancs, Si algú d'aquí és més pessimista del compte, que pensi que no poden. És més, jo desitjo que en treguin un, que no faci mal a ningú. Però si en treuen un, l'endemà som independents. Perquè Europa no ho pot tolerar. Europa no pot tolerar que a Espanya es comportin com a l'Assad de Síria, que va contra la seva població. No es pot tolerar. Per tant, és impossible. Aquest punt. I com que això és impossible, només et poden enviar guàrdies civils, que seran sempre benvinguts, diríem, perquè sempre seran menys que nosaltres, perquè no en tenen bastants de guàrdies civils, Però no patim, això es decidirà votant, els guàrdies civils que ens vinguin a trobar no podran fer res perquè ells seran 50 i nosaltres serem 500 i els convidarem a votar amb nosaltres i acabaran votant tots i serà molt agradable. No pateixin, creguin-me, prenguin-s'ho bé, no pateixin. Després, en canvi, després el recompte sí que és important, perquè si perdem hem de callar. Tanta comèdia. És si guanyem que ens faran cas. Si guanyem ens faran tot el cas del món. Però si no, hem de callar. És més, si guanyem, ens faran el vestit a mida. Perquè Europa no fa prêt-à-porter. Només fa haute couture. I per tant, fan el vestit a mida. Què li van fer a l'Alemanya de l'Est? Què li van fer? L'Alemanya de l'Est acabava de ser el dia abans un país comunista, que feia una por a la paraula, comunista. I el senyor Helmut Kohl els va agafar de bracet i va fer allò que es fa a vegades a les discoteques. Va anar a la porta i va dir, aquests senyors venen amb mi. I van entrar. I ja va estar. I a Eslovènia ho van fer diferent, i a Txecoslovàquia ho van fer diferent, és a dir, que segur que ens faran, i tant, i a Escòcia també li faran un vestit a mida, però de què ens pensem?
què ens pensem? Diu, és que potser hi haurà un període que no en podreu ser, o potser ser, durarà tan poc aquest període, potser sí. Però llavors tampoc no patiu, ens podem fer de l'EFTA, on hi ha Noruega, que no havia un pas malament, on hi ha Liechtenstein, on hi ha Suïssa, home, miri, què vol que li digui, i on hi ha Islàndia. Doncs per una temporada no està malament. Jo últimament ho dic cada vegada més, potser ens hem equivocat dient volem ser de la Unió Europea, volem ser de la Unió Europea, perquè llavors han començat a dir no en sereu, i a fer-nos la punyeta, perquè érem nens que volíem ser de la Unió Europea. No en sereu. Si haguéssim començat a dir desmenjats, no ho sabem si en volem ser. Noi, farien cua perquè en siguéssim. Per atreure'ns, per guanyar-nos, per tant, no ens hi posem nerviosos. El que convé és tenir serenitat, calma, lluitar fort, entre nosaltres, amb els nostres, oi? Acabar de convèncer gent i tirar endavant, perquè la Unió Europea farà cas democràtic a la voluntat decidida dels catalans. D'això no n'hi ha cap dubte. Només una paraula final sobre el Brexit, perquè a més en Miquel em convida a fer-ho. Jo soc del grup de 12 persones del Parlament Europeu que ens en cuidem d'això. És fascinant, intel·lectualment fascinant, però és més complicat que no sé què, perquè és un divorci gros, és un divorci gros, és la segona economia europea, es parla de 600.000 milions d'euros que ha de pagar Gran Bretanya per rescatar algunes coses, etc. Gran Bretanya pensin que té compromisos adquirits, que els ha adquirit com a membre de la Unió Europea. La Unió Europea ha adquirit compromisos a 20 anys vista amb certs països i amb certes coses. El que no pot fer és com un divorci. El que no pots anar a la caixa quan tens un crèdit a 20 anys vista, dir, perdoni, no li pagaré perquè m'he divorciat. Jo vol dir, mica m'aplica. No l'ha pagada, i per tant Gran Bretanya haurà de continuar pagant. Nosaltres hem de respectar els drets del 1.200.000 britànics que viuen a la Unió Europea des de fa temps. Se'ls han de respectar els drets adquirits, laborals i de tot tipus, professionals. Gran Bretanya ha de respectar els drets dels 3.200.000 europeus, diríem, de la Unió, que viuen a la Gran Bretanya. Hi ha problemes de fronteres interessantíssims, apassionants, no només el de Gibraltar, que és un problema realment important. Jo penso que els espanyols no s'adonen que el problema és pels espanyols també, perquè aquí sembla que el problema sigui per... Esclar, com que només són 32.000 pobres els de dintre, diu, bueno, escolti, però són els altres els que hi treballen, Hi ha una quantitat d'andalusos que treballen a la roca, diríem, tremenda, que passen cada dia, etc. S'hauran de resoldre els problemes de les tropes que Gran Bretanya té enviades, per exemple, al nord d'Europa, que fins ara eren tropes internes, eren tropes nostres, ara seran tropes forasteres. És a dir, la complexitat és absolutament enorme. Una cosa els vull deixar també ben clara, sisplau, el Brexit es produirà, no siguin innocents, diríem, que diu, potser al final no, perquè he llegit en un lloc, és un acudit el que ha llegit vostè. La Gran Bretanya, a part de molts horrors en la història, com tots els imperis, té dues virtuts. Una, fa referèndums, que a mi em sembla una virtut. Segona, els compleix. I per tant, quan els ciutadans han decidit marxar, encara que no ens agradi, marxaran. I no hi ha ni un sol diputat britànic que tingui el coratge d'anar a la seva constituency després, allà on te'l voten, i dir que ell no ho vol i que ell ha votat en contra. No serà mai més diputat. La gent dirà, per què fa aquest insensat? Si el poble ha decidit una cosa, com pot ser que aquest home vagi en contra del poble? Per tant, marxant. Segur. Nosaltres pensem, el grupet que hi estem treballant, que la cosa més important, hi ha un doble problema. Un és el divorci, fem així el divorci, i l'altre és com continuem després del divorci. És a dir, quines relacions tenim, perquè a molts ens agradaria tenir molt bones relacions amb Gran Bretanya, ara amb tota franquesa, no sé per què, és a dir, hem de ser amics. Mirin, el Brexit l'hem de fer
sense esperit de venjança, perquè al començament sobretot alguns deien canya a la Gran Bretanya, que han volgut marxar, fota'ls-hi canya. No, a veure, és una decisió democràtica, a veure, som o no som demòcrates. No m'agrada la decisió, però és una decisió democràtica dels ciutadans, per tant, ens l'empassarem tots, ells i nosaltres. No hi haurà venjança. Ara, tampoc hi ha d'haver ingenuïtat. Vull dir, això en Michel Barnier, que és un dels nostres, ho va formular la mar de bé. Em va dir, diu, és un francès així cartesià, que té un cap magnífic, quadrat, però magnífic, que va dir, diu, els millors tractes que podem fer a la Gran Bretanya són els que tenia quan era membre de la Unió. I és veritat, vull dir, el que seria realment irònic i estrany seria que quan deixa de ser membre de la Unió se'l tractés més bé que quan era membre. Això seria una cosa, diu, ara, tothom marxarà, però què és això? Per tant, no podrà ser, però hem de mirar d'arribar a acords. Aleshores, primer nosaltres dèiem, primer fem el divorci i després comencem a parlar de com queden les relacions. Ara ja no ho fem així, ja no ho diem això, perquè llavors s'allargaria molt en el temps. Nosaltres ara estem dient que ens hem de posar a treballar. De seguida que la senyora May ens enviï aquella carta cèlebre que ha d'enviar, que l'enviarà un dia d'aquests, oi? L'article 50 dient marxem, perquè fins que ella no ho digui, tots sabem que marxen, però no és oficial. Per tant, quan ho digui, començarem a treballar. Anirem treballant. I ens posarem d'acord, suposo, amb algunes coses del divorci. Quan les coses principals del divorci estiguin acordades, encara que no siguin totes, començarem a parlar també de quin pot ser el futur. Per tant, nosaltres pensem que important, tot es pot bé. Lo important, no els serrells, serrells poden durar. Les coses importants s'haurien d'haver resolt, primer dèiem octubre de l'any 18, poder haurem de dir gener, febrer de l'any 19, però no gaire més enllà d'això, no gaire més enllà d'això. Al mateix temps, deixin-m'hi afegir que Escòcia ara sembla que vol fer un altre referèndum. I l'altre dia ho parlàvem amb unes televisions britàniques, dic, a veure, la senyora May, ni boja, però és que el senyor Terricabras tampoc no ho faria, de dir que ara Escòcia faci un referèndum d'independència, si de cas que el faci després de les negociacions amb la Unió Europea, perquè si ho fa abans s'empobreix. És a dir, a la senyora May li interessa a l'hora de negociar la Gran Bretanya amb la Unió Europea tenir tots els trumfos a la mà. I van tenir Escòcia, tenir Irlanda del Nord, tenir tot, tenir sencer la Gran Bretanya. Després se'n pot parlar, segons com hagi acabat la cosa. I per tant, vaig veure que la senyora Sturgeon, la primera ministra escocesa, ja ho formulava així, que deia, serà el 18 o el 19, i vaig dir, va seguint els nostres calendaris, el 18 o el 19. Per tant, això em fa pensar que serem independents abans nosaltres que ells. Abans nosaltres que ells, i que per tant anirà molt bé, perquè ells en podran aprendre, de com ho hem fet nosaltres. A vegades ens miren, els escocesos són molt curiosos, ens miren una mica així, els escocesos. Jo els tinc, jo soc, diríem, jefe dels escocesos, però una mica així. Per què? It's not the same. Ells, com que ells ho fan pactat amb l'Estat, es volen distanciar dels que ho fem per la nostra compte, perquè tenim al davant un estat insensat, què vols que et digui ara? Tenim molt mala sort, més mala sort tindríem si tinguéssim l'estat francès davant, que ja ens hauria esclafat, que ho puc dir, sort en tenim de ser espanyols. Però m'enteneu, suposo, què vull dir? Suposo que m'enteneu, Són molt més dèbils, molt més fluixos. Home, en Rajoy a França li portaria els cafès al primer ministre, vull dir, no, ja es veu, perdoneu-me, es veu. Francesos són tremendos, mireu què ha passat amb la Catalunya del Nord. Per tant, les coses van com van. Aleshores nosaltres tenim al davant un estat insensat, això sí, que no ens deixa avançar, i què passa? Doncs ho hem de fer com puguem, és evident això, i això ho va entenent cada dia més gent, cada dia més gent. I cada dia més hi ha un degoteig, observeu,
de polítics de diferents colors i de diferents països. Per què? Perquè l'estat espanyol fa unes pressions terribles, però terribles, en les organitzacions i en els estats, però no la pot fer en els individus. Esclar, com fas una pressió en un individu, vull dir, si vol o no vol. I el Diplocat i Raül Romeva, que han fet una feina fantàstica, el que han fet és, deixem els nuclis aquests de caps d'estat i de govern, deixem-los, aquests ja parlaran al final, ara callen. Anem a la corona, a la segona corona i a la tercera corona, anem tocant aquests. I han anat al Parlament d'Irlanda, i han anat als Estats Units, i han anat a Dinamarca, i han anat a diferents parlaments, a diferents llocs, a Gran Bretanya ara, etc. I per tant s'està fent un brou, un cultiu extraordinàriament interessant en favor de la independència, sobretot veient el que s'està acusant a polítics per haver sigut demòcrates. Per haver sigut demòcrates. Això és una cosa absolutament impresentable que en cap lloc del món... Bé, encara el més bo. Quan portin al banc dels acusats i condemnin a polítics en actiu, encara serà més terrible pels europeus. És a dir, que el senyor Mas o que Irene Rigau o Ortega els hagin condemnat, ells ho senten molt, però són, diríem, expolítics, a part de Rigau, expolítics. En canvi, quan vagin per Carme Forcadell o pel president de la Generalitat o així, això serà la sublevació a Europa. A Europa és incomprensible que uns que han sigut elegits pel poble hi pugui haver un tribunal que perquè fan les seves funcions els condemnen i els destitueixen. Això és impensable a Europa. A Europa encara són civilitzats, malgrat les dificultats que hi puguin haver. I és per això que quan a mi em pregunten, diu, però és que vosaltres a Espanya teniu molta sort, em diuen teniu, vosaltres a Espanya teniu molta sort perquè no teniu extrema dreta. Jo dic, sí, és el govern. Gràcies. Sí. Hola, hola. Funciona? Sí. Doncs bona tarda, ja m'hem presentat, em dic Cristina, soc a Alemanya i també demano disculpes, però no per la meva veu, sinó per la llengua, perquè fa uns 3 anys que parlo català i faré el millor que puc per explicar-vos en l'àmbit en el que més m'he ocupat, que és la percepció a la premsa estrangera del procés català en els últims anys. De fet, em fa gràcia que em vaig ficar en tot aquest tema i també en la internacionalització del procés, sobretot als països germanòfons, justament per la mala premsa que hi ha als mitjans germanòfons. I això vaig veure el 2012 perquè vaig fer un estudi al final de grau de la universitat. En aquell moment ja hi havia molta gent al carrer, era una cosa molt espectacular. I hi ha molts alemanys que venen a Catalunya cada any, només en un trimestre venen uns 300.000, només alemanys, després hi ha austriacs i de molts altres països, però molts alemanys. I jo vaig pensar, que ara aquí no només hi ha el Barça, sinó també hi ha gent al carrer manifestant-se per estar escoltats, doncs segurament es pot llegir a la premsa i mirem com s'entén, no? I per tant vaig fer un estudi molt exhausto, vaig analitzar tots els articles que van sortir durant mig any i va ser un resultat molt negatiu, seria eufemisme. O sigui, vaig veure que no s'entendia gens per què una regió rica i a més part d'un estat que és membre de la Unió Europea, que és, des del punt de vista, ara parlo sempre des del punt de vista exterior, és un estat democràtic i, per tant, no entenen per què ara, de sobte, els catalans es volen marxar. I també s'ha de dir que es podia veure a la premsa, sobretot a la germanòfona, però també a altra premsa, també la francesa, per exemple, menys a l'anglesa, això explicaré una mica més tard, que hi havia sempre els mateixos tòpics, com per exemple el tema del nacionalisme. Aquest era un tema que era el tema en general, que es ficaven tots els moviments secessionistes d'Europa en un mateix calaix
i es comparava doncs, el moviment independentista català amb la Lega Nord, amb el que sigui, però en qualsevol cas sempre era la idea de que era una nació o una nació que només vol ocupar-se de si mateix, vol mirar el seu propi malic i pot ser fins i tot doncs, un perill per a la construcció del projecte europeu. També això que el fet 2012 estem al punt alt de la crisi econòmica, doncs també una de les explicacions més ràpides és un egoisme. Són els rics que no volen ajudar a les regions pobres i quan la cosa es posa xunga, doncs apa em vaig i estaré millor sola. I això també va en contra de la idea europea, de la solidaritat i tot això. I també hi havia una cosa que em va sobtar, que hi havia moltíssim més coneixement sobre Escòcia, només com a exemple. Hi ha un diari que no dic que sigui de molt gran qualitat, però és un diari que és el primer que posa totes les notícies, fins i tot que passen a Barcelona, a Alemanya, posa al Twitter, abans fins i tot que nosaltres ens assabentem aquí a Barcelona. O sigui, és un diari molt actiu. I ahir van sortir uns 66 articles sobre Escòcia i 19 sobre Catalunya. I la meitat dels articles que sortien sobre Catalunya eren sobre FC Barcelona, que a més era un equip de futbol espanyol. Per tant, no hi havia comparació. Em vaig adonar que realment no arribava la realitat catalana, no se'n sabia gaire ni què era Catalunya, ni s'entenia gens el perquè de tot aquest moviment, i tampoc arribava la veu dels independentistes. I això era molt important, perquè, clar, el que sí que arribava era que es publicava en els mitjans estatals, les agències de notícies, les notícies que es redacten a la capital de l'Estat, i per tant, en aquell moment hi havia molt poca informació que arribava directament des de Catalunya, i per tant, hi havia un gran desequilibri entre la informació, la que arribava, i no s'entenia la banda catalana. I això, a mi com a europeista i com a Alemanya i com a periodista, em va molestar molt, perquè tu pots tenir l'opinió que vulguis, però tens un dret a la informació i també tenim una necessitat d'estar informats per a poder entendre millor Europa. I hem de tenir les eines, la informació, per formar-nos una opinió. I em va saber molt greu que els meus conciutadans no podien tenir una opinió objectiva o més o més objectiva sobre el que estava passant aquí simplement perquè no els arribava la informació. I per tant vaig decidir què podia fer jo com a persona, doncs almenys podia fer llibres, i per això vaig fer aquest llibre, La traducció de la independència, com els catalans ho expliquen, com nosaltres ho entenem. I és un llibre d'entrevistes, justament amb diferents personalitats catalanes de primera fila, diferents àmbits del moviment, i també amb experts alemans, perquè el que volia que hi hagi un intercanvi d'opinió, de punts de vista, i d'aquesta forma també era una manera d'arribar a un públic molt escèptic que fins ara havia rebut una informació molt esbiaixada. I la veritat és que el llibre ha funcionat bé i era una petita forma d'ajudar a l'explicació, a la comunicació de la causa catalana i sobretot de la realitat d'aquest moviment social. El que podria ser interessant també, estem parlant de com es veu de fora el 2012, però també és molt important tenir en compte el per què es veu d'una forma o altra a un país estranger. I el que queda clar quan analitzes la premsa, no només alemanya, també l'anglesa o la francesa, que clar, depèn molt dels rerefons històrics, culturals i de la pròpia situació política, com ells veuen el moviment aquí. Per exemple, i el que penso que és important com a conclusió és que el discurs s'ha d'adaptar a cada país, a cada una d'aquestes cultures i s'ha de tenir en compte aquestes petites diferències. França, per exemple, Còrsega, França també és un estat molt més centralitzat, és molt diferent que Alemanya, per exemple. I per tant, s'ha de tenir en compte aquestes diferències i adaptar el discurs perquè el que tens davant pugui entendre el que vols explicar, perquè ell també es pugui posar en el teu lloc.
En el cas alemany és molt interessant perquè som un país que ens importa molt la democràcia, ens importa molt el projecte europeu, i per tant també era interessant saber per què no tenen cap simpatia ni interès per un moviment social, pacífic, democràtic, o sigui, què més pots fer? I hi ha diferents raons. Per exemple, com ja hem escoltat abans, hi havia una reunificació. S'ha demostrat que una cosa que és junta i que és gran i que és potent, aquest és un bon camí, és una cosa que funciona. Ara, trencar un país que és gran fa molta por, dona molta inseguretat. I no hem d'oblidar que Espanya és una de les grans potències europees, sobretot encara més o menys en el sud, i per tant la idea que podria haver una inestabilitat, un trencament intern a un país tan gran a la Unió Europea, a Alemanya li fa molta por. També tenim el tema del nacionalisme, sobretot a Alemanya, és un no-go, o sigui, és una cosa que no arriba gens. Per què? Perquè tenim el nostre passat del nazisme i per tant qualsevol cosa que només fa olor a nacionalisme ja és una cosa negativa, una cosa excloent i és molt difícil que entenguin que aquí el nacionalisme és de caire cultural i que no té res a veure amb excloent ni res d'això. I això s'havia d'explicar, perquè en el primer moment, el 2012, això no sabia. Una altra cosa també és a Alemanya tenim molt de respecte a l'Estat. A nosaltres ens funciona l'Estat. Tenim molt de respecte a les nostres institucions. Per tant, de fet, la institució més reconeguda per tothom és el Tribunal Constitucional. Si, clar, la premsa diuen el Tribunal Constitucional d'Espanya ha dit que el referèndum d'aquest, del 9 de novembre, era il·legal, doncs l'alemany diu, ho hauran fet malament, o serà il·legal, doncs haurà una raó, no? I per tant, clar, s'ha d'explicar abans que igual aquí no és el mateix com a Alemanya, que aquí també tot el tema de la transició ha anat molt diferent que a Alemanya i que encara hi ha unes certes formes de fer les coses o que la justícia igual no és tan independent com ho experimentem a Alemanya. I després, que és una cosa també interessant, és el tema lingüístic. Fins i tot hi ha diferències lingüístiques que faciliten aquesta comunicació entre, en aquest cas, la cultura catalana, l'alemana, i fer entendre aquest fenomen que és el moviment independentista, i és la paraula federalisme. Amb el federalisme s'ha jugat moltíssim, també aquí, pels unionistes. I en Alemanya, clar, un escolta federalisme, escolta, sí, a Espanya hi ha, què són, 17 comunitats autònomes. Autònomes, a més, autonomia en alemany vol dir que estàs gairebé independent. Per tant, es diu, home, són federalitzats, a més, són autònoms, què més volen? Per què es volen marxar? I per tant, clar, ells no saben que ells són estats federals i que aquí és una cosa administrativa, però no és gens comparable, que tampoc hi ha un Bundesrat que representa les regions. Vull dir que no té res a veure, però ells no ho saben. I també s'ha fet molta propaganda des d'aquí, sempre parlant de federalisme, de federalitzar Espanya, quan en realitat el suport en general a l'Estat és molt baix. I justament s'ha d'explicar, per exemple, el tema de l'Estatut del 2010, la sentència, ha demostrat la limitació d'aquesta possibilitat, que no és possible federalitzar més l'estat espanyol. I, per exemple, justament el tema de l'Estatut, que molts experts que he entrevistat, també molts experts alemanys, m'han confirmat que és, diguem-ne, el punt d'inflexió. Això no va sortir a la premsa al principi, no se'n va parlar. I va ser mica a mica amb les diferents manifestacions que es van fer aquí amb el 9-N que aquest tema va sortir i que els periodistes, fins i tot els corresponsals i tal, van posar més energia, més recursos i més interès i van a començar també a explicar millor i més detallat el que estava passant aquí i la realitat. I com a últim, per a Alemanya, clar, està sempre el tema de Baviera. Això també és interessant perquè la premsa sempre vol també clients, no ens oblidem que hi ha molt poca premsa independent i per tant és molt fàcil fer titulars que un alemany que sap gairebé com a molt on està Catalunya
per fer-li llegir un article sobre Catalunya i encara, a més, polític. I per tant, doncs, et podries trobar amb titulars com separatisme en pantalons de pèl. I pantalons de pèl, s'entén, no? Que és la idea d'aquest... De cuero, sí, pantalons de cuero. O sigui, fent la comparació amb Baviera, no? I què es fa? Que la persona que llegeix aquest article ja d'entrada té una predisposició negativa. Va pensar, aquests són com els bavariencs que només volen quedar-se amb els calés i res més. Bueno, també s'ha de dir que el cas anglès o britànic és molt diferent, això ja per la seva història, per la seva pròpia situació amb Escòcia. També s'ha de dir que, òbviament, Catalunya s'ha beneficiat de la situació d'Escòcia, del referèndum d'Escòcia, perquè era una oportunitat que s'ha aprofitat per Diplocat i també per l'ANC, per demostrar les diferències, com una situació semblant, o diguem-ne, almenys un reclam, el dret a decidir, que en un estat a la Unió Europea es fa cas i se soluciona democràticament i en un altre estat no es pot ni parlar-ne ni fer-ne i si poses unes de cartró doncs et posa endavant el jutge. Que és molt important que, clar, les diferents fites que s'han plantejat la societat civil aquí ha portat molta més atenció. També ha ajudat molt, per exemple, el 9N també, que han vingut periodistes de fora directament, no la gent que està sempre a Madrid, sinó gent directament de diaris i de diferents àmbits a Catalunya i ells han descrit el que han vist, que és una societat civil molt bé organitzada, molt pacífica, molt il·lusionada, molt massiva, hi ha moltíssima gent al carrer i això és el que han vist i han descrit i per tant això ha ajudat a donar a conèixer Catalunya, a donar a conèixer el moviment i ha millorat aquesta percepció que teníem abans del 2012. Jo diria que en general, ara mirant cap al 2017, on estem ara, que per tant les coses han millorat bastant, hi ha moltíssima més atenció, hi ha molt més varietat d'opinió, ara hi ha molt més experts que tracten el tema, també en think tanks, fundacions molt influents de diferents partits polítics que també fan informes sobre el moviment, que això sempre és més important que a vegades pensem. I també ha funcionat el canvi de discurs, perquè jo crec que sí que ha hagut un canvi de discurs des de Catalunya. I és que en els últims anys, més o menys, és molt més un tema purament democràtic. Realment s'ha arribat a explicar que és un conflicte democràtic i clar que l'estat espanyol també ha ajudat a visualitzar aquest problema. I això ha ajudat molt, perquè pots estar d'acord o no amb una independència, però es veu també a la premsa que en el fons a Europa tenim uns valors comuns i volem defensar-los i veure aquestes coses. Òbviament un reclam democràtic funciona molt bé, és una cosa que no és contestable. I per tant la idea de dret a decidir ha funcionat també molt bé en aquest context. Això també confirmen experts de think tanks que col·laboren amb el govern alemany, que diuen que el que s'ha d'estressar és el tema democràtic. I també hi ha una cosa que jo volia comentar que encara no ha arribat i que pot ser que seria interessant, i és que es veu molt que qualsevol cosa lligada al progrés social i, per exemple, el tema dels refugiats, es lliga a la premsa estrangera automàticament a l'esquerra, però no al procés independentista. És a dir, que encara és molt difícil que es vegi a fora com un projecte de progrés social, que realment és per fer un país millor i que és millor per tothom i tal. Ara es veu el tema democràtic, però encara és lamentable que, per exemple, el fet que el president Puigdemont hagi oferit d'acollir 4.500 refugiats, això no es va escoltar a fora. Ara, amb la manifestació gran, sí que ha donat molta visibilitat. Hi ha hagut alguns articles que sí que han dit, mira, hi havia també independentistes, hi havia tothom, és molt transversal, és tota la societat, així que
un missatge positiu, però en moltíssims articles s'ha lligat automàticament només a l'esquerra i no necessàriament a l'esquerra independentista. I és una llàstima perquè justament el que també s'està veient i que encara també s'explica poc a fora és aquest conflicte que tenim no només diguem-ne, entre un estat centralista i Catalunya, sinó també entre que hi ha una idea de diferents models d'estat, una part que és molt més progressista, que vol realment fer les lleis pels ciutadans, que no està només treballant a favor dels grans multinacionals, i després, d'una altra banda, un estat que vol homogenitzar i que s'ha quedat una mica anclat en el segle passat, i que fins i tot, i aquest és un altre paradigma molt interessant que comenten molts experts, que també per Europa es planteja una cosa molt interessant, i és que per primera vegada amb Escòcia i Catalunya es plantegen secessionismes que són molt europeistes, a vegades més europeistes que alguns estats membres, com podem veure. I això també és trencar un paradigma que fins ara ha existit. El 2012 tots eren nacionalistes insuportables antieuropeistes, i ara de sobte es veu que és un moviment social de bottom-up i a més, molt europeista, i això també és molt interessant com les institucions europees i els altres estats al final ho gestionaran, perquè clar, també es posa una mica contra la paret en el sentit que hauran de plantejar-se que pot ser interessant tenir aquest tipus de participants en el club d'estats en lloc d'altres, o en qualsevol cas és una aportació positiva i que fins ara no s'havia plantejat, i per tant és també una cosa que encara ha d'arribar, s'ha de pensar i s'ha de gestionar, però jo crec que ja s'està veient amb Escòcia i també amb Catalunya. Estic mirant si hi havia encara una cosa més que volia aportar. Bàsicament, jo crec que el tema de la revolució pacífica és el més important, el tema democràtic, com ja havia dit, i també quan he parlat amb els experts, i no només amb els alemanys, també després he fet un llibre amb experts de més països, també de França, d'Itàlia, de Letònia, d'Escòcia, d'Inglaterra, dels Estats Units, al final també tots han coincidit en el que havíem escoltat abans, que al final la decisió està completament en les mans del poble català i que els grans canvis en la història els fan els pobles i no la política. Moltíssimes gràcies a tots dos. Com era de preveure, les primeres preguntes que he rebut fan referència a la primera ponència i m'imagino que les preguntes posteriors faran referència a la segona. I si amb la vostra vènia, que es diu, doncs adreçaria unes preguntes demanant respostes tan curtes com calgui, per l'altra banda. Una primera, he ordenat, diguéssim, de més llunyana la independència a més consolidada la independència. Una seria, què creu que faran les institucions europees davant d'una possible intervenció a l'autonomia catalana o fins i tot del Parlament? Reaccionarien? No reaccionarien? Reaccionarien públicament o només privadament? Jo penso que sí, que reaccionarien públicament. Segur que en moltíssims estats de la Unió hi hauria institucions, parlaments i tal que reaccionarien. Si la Comissió o el Consell de Ministres reaccionaria o no, no ho sé, però també penso que sí. La confrontació no pot arribar a intervenir la democràcia i la decisió lliure dels ciutadans. Sí, jo penso que sí, que intervindran. Intervindran en el sentit de queixar-se'n, de demanar que es retiri, de que es reconsideri, etc. Sí, sí. Una segona seria, si el referèndum resulta impossible, com es veurà o veuria Europa de fer una declaració
d'independència. Aquí hi ha una U, però jo no li poso. Les relacions... Sí. Serem o seríem reconeguts? També una pregunta hipotètica, totes són hipotètiques. Com pot ser, la meva pregunta és com pot ser impossible un referèndum? Com el fan impossible? És que... És gent franc, com es fa? Ja dic, si van enviant guàrdies civils, bueno, doncs enviarem nosaltres més gent, què vols que et digui ara? Això al final semblarà els pastorets, però ho farem, vinga. Ara bé, suposem que sí, que ho facin impossible, perquè tiren pel gust pica-pica o fan no sé què. Doncs aleshores, evidentment que s'ha de donar una declaració unilateral, com més impossible es faci allò que és normal i que és democràtic, com més impossible es faci, més clar es veurà per la banda europea que ens han de recolzar. Més clar. I potser relacionat amb això, quina força en contra podran o podrien fer els 4 del grup de Versalles? Quina força en contra de què? En contra de la declaració d'independència o del reconeixement d'independència. Entenc del Francesc que ha fet la pregunta. Sí, no ho sé. Amb franquesa, no ho sé. A mi em sembla que l'única cosa que es pot fer des de fora, és reclamar que es facin servir els mitjans democràticament acceptats de tot el món per resoldre conflictes. És l'única manera que veig. I, per tant, finalment, el que han de fer, o abans de finalment, les instàncies europees o les instàncies de grups o així, és demanar que es procedeixi a un referèndum. Em sembla que és l'única cosa possible, perquè quan diguin asseieu-vos per entendre-us, tots sabem que no vol dir res, que és impossible, ens hem de seure per concretar un referèndum, que és el que van fer el senyor Alex Salmond i el primer ministre Cameron, i ja s'entenien, ja es van entendre, es van asseure i van parlar d'això, oi? És l'única cosa que nosaltres podem esperar, podem acceptar i podem confiar. Una altra té doble pregunta. Ja sap Europa que si Catalunya s'independitza, Espanya cau al fons del pou? I, diguéssim, si ho sap, ens recolzaran, atès això? Jo suposo que ho sap Europa, i sobretot qui ho sap és Espanya, que caurà al fons del pou. El problema d'Espanya jo els entenc. Jo sempre miro d'entendre en el meu contrincant, perquè és l'única manera de tirar endavant, i penso, ho tenen fatal aquesta gent, pobres. Ho tenen fatal, perquè passaran de ser un país que dissimula a ser un país de tercera o de quarta, i per tant serà absolutament a part que amb les ganes que els hi vindran als altres a dir passiu bé, jo també em baixo a la següent parada, etc. Per tant, fatal. A Europa ho veuen, això sí. El que passa és que a Europa hauran de calcular bé primera si és democràticament neta la cosa, acceptem o no acceptem la democràcia, i Europa s'ha de definir sobre la democràcia i no es pot definir de cap altra manera que a favor de la democràcia, punt número 1. I punt número 2, tindrà un estat d'autor, que ara ja el té, que és Espanya, però tindrà un estat benefactor, que ara no el té, que és Catalunya. I per tant, un cop compensades les dues coses, segurament que se'ns pot convidar a pagar una part del deute espanyol, que també ja ho faríem amb gust, ho faríem, perquè esclar, tampoc no ens posem de germanetes de la caritat, oi? Però ho faríem, perquè ho podem fer, etc. Però jo penso que sí que és molt terrible, amb tota franquesa. La situació catalana al començament no serà ben fàcil, perquè haurem d'ajustar moltes coses, perquè dependrem de crèdits exteriors que se'ns donaran, perquè tu quan tens un estat independent i avalat per tal, oi? Penseu que, vaja, que se'ns donaran, no en deixem fer explicar més coses, però el problema és Espanya, és un problema absolutament terrible, la situació espanyola, terrible, fa molta pena. Un moment de silenci. Sí, només puc afegir, aquest és justament el problema també que veu la senyora Merkel segurament i molts polítics alemans, que no els preocupa la viabilitat de Catalunya independent, els preocupa la viabilitat de l'estat espanyol després
que es marxi a Catalunya. I per tant, no veuen amb bons ulls una independència de Catalunya. Ara, també ha passat molt en els últims anys i jo també he tingut anècdotes que realment es veu un canvi, que quan es parla amb les persones també en diuen coses molt clares i que ja hem arribat a un punt que, per exemple, al principi, al 2012, doncs molta gent deia Catalunya, què era això? No parlen un dialecte de l'espanyol? No, parlen una llengua pròpia. Ah, vale, i ara molta gent, o la mateixa gent, fins i tot diu això de la independència com es farà exactament? I per tant, hi ha realment un canvi. I també a nivell polític doncs hi ha gent que jo em quedo sorpresa que quan surt el tema jo penso, ara hem passat a la pregunta o el tema i a veure, sí, això de Catalunya, clar, s'ha de veure si és un puro secessionisme. Per tant, s'ha de plantejar des d'un punt de vista molt pragmàtic, perquè clar, Espanya es quedaria sense el 19%, no sé què tal, o si és una opció més federal, que es podria federalitzar a Espanya, no sé què, però clar, això és molt difícil. Vull dir que és un tema molt clar, però és un tema que també ja s'està afrontant a nivell intern. Jo diria que s'està no treballant, però s'estan conscients de que serà un tema que s'haurà de negociar i serà molt important a l'hora zero. Sí, sí. Però jo penso que quan es veu la història d'Espanya i les actituds espanyoles i tal, Espanya és tan unitària, tan unitarista, que té més fàcil acceptar la secessió que acceptar el federalisme. Sí, perquè podria ser... És terrible, però no pot acceptar que hi pugui haver un federalisme de debò, o un sistema confederal, diguem-ho així. No pot, no ho sap fer, no se li acut, ho troba horrorós. La unitat l'entenen com a unitarisme absolut. Sí, tampoc a vegades també des de fora hi ha una mica també la sensació que aquí no es mira tant els ciutadans. Hi ha molts altres temes que ara també amb el moviment català, diguem-ne, estan sortint, s'està prestant més atenció a tot el tema de la memòria històrica, el tema del franquisme, quan va ser el 40 aniversari del senyor Francisco Franco, doncs hi havia llargs articles analitzant aquest bagatge que encara pesa sobre la societat i això ja es connecta també amb que els processos democràtics són més difícils de gestionar i crec que això també és un gran pas que abans no es connectava ni es mirava en profunditat. Per tant, també està sortint cada vegada més una mica, aquí tenim un nen problemàtic que encara hi ha coses per resoldre i per tant s'entén també millor perquè hi ha un conflicte democràtic i perquè temes polítics no se solucionen amb el diàleg, perquè això no en té ningú. Però és que ningú, si hi ha tothom, igual polític, ciutadà de peu, expert, el que sigui, diu que no s'entén, que no hi ha diàleg, és que no s'hauria d'arribar fins a aquest punt. Per tant... Però tu, molt bé com a Alemanya, tu estic segur que no, però et sembla que hi hauria algun alemany que entendria que a Neuburg es tornessin a posar plaques als carrers de Hitler o de... No, clar, això és... És que és incomprensible, és que és incomprensible a Europa, això. Sí, o una fundació Adolf Hitler, és que és impossible. Sí, sí. Però bueno, són coses que abans no es parlaven i ara doncs està més present. Jo m'he trobat amb problemes de credibilitat, expliques segons què i no s'ho acaben de creure i aleshores has de projectar l'article del diari o la sentència del tribunal perquè si no... Els has d'explicar perquè dius no pot ser això que dius, és exagerat. Tal com preveia, tenim 5 preguntes pel... Jo em dic Terri de tota la vida, em dic Terri i el presento com Josep Maria Cabres. Com que em diu Terri, s'ho ha menjat. S'ho he menjat. Proposo guardar la teva última pregunta pel final i, Cris, tens algunes preguntes que em sembla que són interessants. Per exemple, ja no dic dels alemanys en general, però la premsa alemanya és conscient que Espanya governa una extrema dreta camuflada, que la democràcia es deteriora progressivament i que hi ha una involució negativa dels drets dels ciutadans? La primera part de la pregunta, que si hi ha consciència que hi ha una extrema dreta en el govern d'Espanya, no se sap. I aquest és un dels grans problemes,
que a vegades s'ha de dir, mira, a Alemanya tenim la NPD, tenim la AfD, on està en Espanya? Però, i és quan, hosti, sí, és veritat. O sigui, ara ja hi ha articles, més en els mitjans grans, que diuen el partit postfranquista Partit Popular. Vull dir que ja s'està començant a parlar. Però fins ara no n'hi havia consciència, però clar, com es diu a vegades que l'estat espanyol és el millor aliat d'aquest procés, doncs amb aquestes sentències, amb aquesta politització de la justícia a Alemanya ara s'està dient molt que és una politització més que judicialització perquè implica que una cosa que hauria de funcionar sense estar al servei de la política doncs s'està utilitzant d'una forma política i això a vegades s'entén millor, no? I doncs aquest aspecte està també fent que es veu que aquest govern o aquest partit no pot ser que sigui només com el CDU, no és comparable i fins i tot m'han comentat també que també la gent que es fa la foto amb el president també n'està segurament més conscient, però política és un club d'estats i de moment doncs mentre que Catalunya no és un estat, doncs s'ajudaran uns als altres perquè també hi ha interessos geopolítics molt més grans que fer cas a Catalunya. És una crua realitat, però és la realitat. Per altra banda, òbviament, les independències no es demana permís i els diferents països han tirat endavant i ara són també membres, molts són membres de la Unió Europea. Una segona demana: ha fet forat el discurs espanyol, hauríem de dir, de l'estat espanyol, tant de la dreta com de l'esquerra, que vincula el moviment independentista amb corrupció? Els alemanys o altres ho compren? Sí, també ho compren. Aquest és un tema que, clar, no ens podem oblidar que pot ser que al principi també l'altra banda ha pensat que això no aniria a més, que se desinflaria, no? I ara es nota que s'han posat les piles. S'han posat les piles, no només a nivell de premsa, també al Parlament, ja hem vist al Parlament Europeu que han intentat bloquejar actes i tal, vull dir que òbviament ara hi ha molta pressió a l'exterior, com ja hem escoltat, sobre governs, sobre molts organismes, justament perquè estan jugant les seves cartes i és també normal, és que a un punt també és un estat molt gran, molt potent, que té totes les eines, sobretot les eines de comunicació, i per tant és molt difícil lluitar en contra d'això. El tema de la corrupció, el problema és no tant que sigui Catalunya que és corrupta, sinó que tot el sud es percep com un lloc corrupte. O sigui, tot el que és de sud és corrupte i no sorprèn que sigui a Catalunya o que sigui a Espanya. Ara, no s'aprecien les diferències en quantitats ni tal. Això no se sap gaire i es podria fer arribar més. Sobretot és el que he dit abans, que no arriba tant al discurs de progrés social, perquè què es vol amb la independència? No la independència per si, per ser un estat més com els altres, no, per ser un estat millor que els altres, sobretot millor que Espanya, perquè si no, no val la pena. I per tant, una de les grans coses de l'independentisme és que volen transparència i volen zero corrupció, que serà molt difícil, però almenys molt menys. I això és un discurs que ajudaria o que pot ajudar per a contrastar, sí, encara hi ha coses que estan en la societat molt menys, pot ser que en altres comunitats autònomes, que també hi ha taules que es pot demostrar amb números, però a banda d'això, la gràcia del projecte també està en fer-lo millor i que és una oportunitat tenir un país en el sud corrupte que no és corrupte i que treballarà i ajudarà perquè la resta dels països també aniran millorant. Una pregunta potser més senzilla de contestar. Diu, hi ha països que tenen institucions clarament interessades pel fet català. I aquí esmenta com a exemple l'All Parties grup parlamentari a Gran Bretanya, però sabem que hi ha grups a Suïssa, a Dinamarca, en altres països. La pregunta seria, a Alemanya com està això? I suposo que no es refereix només als parlaments, sinó a bancs o fundacions també. Sí, clar, aquí com en Alemanya, diguem-ne, qualsevol secessionisme es tracta amb
guantes, amb molta cura, amb pinces, sí, amb pinces. Sí que cada vegada hi ha més debats i s'està parlant més a nivell d'universitats, de think tanks també, molt poc encara. A nivell polític, doncs sí que hi ha partits que han demostrat oficialment que donen suport al referèndum. Per exemple, l'Escaquel a nivell europeu, que és dels Verds, ha dit que està a favor del referèndum. Avui he llegit que Gabriela Zimmer de Die Linke, que és el partit més d'esquerra alemanya, també dona suport al referèndum català. Vull dir que és aquest missatge democràtic que sí que sumarà molts veus polítics democràtics a Europa, a Alemanya, a França, a molts altres països, també a Itàlia, sembla que també està començant a veure, hi ha una perspectiva també cada vegada més clara sobre que aquest és un dret democràtic i no s'hauria de callar amb judicis. Doncs sí que hi ha mica en mica un moviment, però encara és una cosa molt reduïda. Alemanya és molt escèptica amb el tema. Ara, clar, és que això està gravat. No, però vull dir que sí que hi ha també fundacions que cada vegada estan tractant més el tema i només fa una setmana així va sortir també un informe de la Konrad Adenauer Stiftung, que és el think tank del partit del CDU, i van fer un informe genèric sobre molts temes petits a Espanya i també van fer una referència a Catalunya que tenia les dues lectures, no era positiu per l'independentisme, gens, però sí que va dir que el camí de la política, de la justícia i de la policia no era el camí per aturar el separatisme, sinó que se necessitava un projecte polític, que Rajoy de moment no ha oferit cap projecte polític i a més va deixar veure que no sembla tenir control de la situació i que no és capaç de solucionar aquest problema perquè ja el 9-N en teoria no hauria de tenir lloc, al final va tenir lloc i aquest també és un missatge que no ha arribat tant als mitjans internacionals però que els think tanks que també he entrevistat ho han remarcat que políticament sí que era important perquè va demostrar que faci l'Estat el que faci, el poble anirà a les urnes. Permet només una petita observació. Jo el que detecto també entre els col·legues alemanys d'allà del Parlament Europeu, que no només estan en contra que Espanya, diríem, es trenqués o així, sinó que estan en contra de les minories. Ells volen, a Alemanya concretament, van demanar els diputats alemanys que hi hagués un mínim d'un 3 o d'un 5% per entrar al Parlament Europeu. Això ho van demanar ells, que aquells que no arribessin al 5% de vots no poguessin entrar al Parlament Europeu. Aleshores, el Constitucional alemany ho va denegar, va dir que no, va dir que posessi de cas un 3, van demanar el 3 i el Constitucional alemany també va dir que no. Aleshores, jo he estat en la comissió preparatòria de la llei de la nova llei electoral europea i m'he hagut de barallar amb algun d'aquests alemanys que estaven això. I llavors ells què han aconseguit? O volen aconseguir, en parlem si se'n surten, que a través d'Europa puguin obtenir aquest 5% que a Alemanya no se'ls hi permet. Per què? Perquè ells estan cansats que un grupet petit pugui elegir, com jo tinc allà una col·lega que és del grup dels pirates, o que això els posa molt nerviosos. Jo dic, però escolta, els pirates, encara que vagin amb un ull tapat, quin mal us fan? A veure, per què? Perquè, escolteu, si deixem que la població europea, un 5% de la població europea, no estigui representada, són milions, de ciutadans europeus que no quedaran representats. I llavors estem dient també que volem proximitat amb la ciutadania. No entenc res. Si volem proximitat amb la ciutadania, no posem llindars, thresholds, no en posem, sisplau. I ells tenen la seva que volen una grossa coalició permanentment. Una grossa coalició permanentment. CDU, amb CSU, SPD, i si cal els liberals per donar-los una mica la vida, FDP, i Die Grünen, els Verds. Però s'acostumaran perquè a Alemanya fa 30 anys era impensable un govern de tants anys de coalició. Vull dir que mica en mica també s'estan obrint potes en aquest sentit, que ara tenim de coalició i hauran de conviure amb els pirates, que és un partit bastant simpàtic, divertit. La pirata que tinc jo és trempada, una pirata només, però trempada.
Perdona. Bé, me'n queden 3. Una la faria la Cris, que ara veurà perquè és l'última. Una seria l'última per tu i després hi ha una que, si voleu, molt breument contestar tots dos. Cris, comença dient moltes gràcies pel teu esforç amb l'idioma català. Això ho he deixat al final. Em sembla que tots estem molt contents amb el teu esforç. I la pregunta que et fan no és tan periodística. Diu, creus que si dos partits han canviat la Constitució espanyola sense cap referèndum, cal que Catalunya faci més intents de 9-N per demostrar a l'exterior aquesta poca democràcia d'Espanya? Perdona, la primera part de la pregunta no he entès. Sí, és que el PSOE, potser no ho coneixo, el PSOE i el PP van fer l'any... Sí, van canviar la Constitució de nit. Sí, el mes d'agost. Amb nocturnitat, que diuen. Lectura única. Sí, traïdoria. I aleshores, si això és tan evident que és poc democràtic, cal que Catalunya faci més intents de 9-N per demostrar aquesta poca democràcia d'Espanya? El que ells han fet. Sí, a veure, és el que he dit abans, els països quan han fet independents no han demanat permís, en el sentit que arriba un moment que és la majoria social que s'ha de tenir per tirar-lo endavant. Jo crec que també és una cosa que s'ha de treballar aquí a Catalunya, és una cosa que es decideix aquí a Catalunya. Òbviament, és molt important anar informant, això sí, ara més que mai, perquè amb tot el que està passant hem vist els problemes que hi ha que s'ha d'explicar i a més hi ha un contrincant molt potent que està fent servir tot el que pot de les seves armes, aptitudes i jo vaig estar en una xerrada l'altre dia i crec que tenen al seu servei no sé quants centenars de persones a l'exterior comparat amb el que té Catalunya i així a prou Catalunya ha fet ja molta cosa amb pocs recursos i amb molt poc de temps. Per tant això s'ha de mantenir i s'ha de treballar molt fort el que és la diplomàcia, el que és l'explicació, el que és la premsa i tot això. Ara, fer més grans happenings, fins i tot he arribat a parlar amb corresponsals amb periodistes d'altres països que han dit, ara ja heu fet ja hi ha molta carnaval, molta cosa, moltes banderes, ara quan es farà coses de veritat. Vull dir que també hi ha una certa expectativa que això tirarà endavant, però ja amb coses molt concretes, ja no tanta necessitat de posar banderes, sinó de crear fets i de tenir darrere la majoria social per crear aquests fets. Molt bé, moltes gràcies. Aquí tornem a la Unió Europea i el tema de la unanimitat. Però abans de fer la pregunta, i a més girar la pregunta, perquè veuràs que jo crec que hem de llegir aquesta frase i fer la pregunta aquí. A mi personalment em molesta que un president de la Comissió pugui dir que a partir de l'instant de la independència de Catalunya quedaríem fora de la Unió Europea, quan a partir de l'instant de la independència de Catalunya, quin instant és? És a dir, la Unió Europea pot fer res abans que Espanya reconegui que aquest tros de la península ja no és el seu estat, sinó un altre estat? És la meva pregunta, que dic que crec que algun eurodiputat, si n'hi ha una colla, potser millor, podia fer aquesta pregunta al president de la Comissió. Podria la Comissió fer res respecte d'una Catalunya independent abans que Espanya reconegués aquesta independència? Aquesta és la meva pregunta a part. Però aquí... La resposta és no. Jo crec que no. La resposta és no. És a dir, en els tractats europeus no hi ha forma d'expulsar-te de la Unió. No està previst. Està previst en l'article 50 que algú marxi, però no que se'l faci fora. Per tant, imaginem-nos que Catalunya es declara independent. Diu, el farem fora. No, perdoni, no el farem fora. L'única manera que en quedi fora és que Espanya reconegui que és un altre país. Exacte. Per tant, és Espanya
que ens expulsi, sisplau, que ens faci fora. Perquè estarà reconeguent que som un altre país. I llavors demanarem l'ingrés i en poc temps es torna a ingressar i ja està. Però no hi ha forma. Si nosaltres pertanyem a la Unió Europea i hem de continuar pertanyent mentre nosaltres no en vulguem marxar, o en el cas de la independència, mentre Espanya no ens digui que ja no som espanyols. Perquè si diu que ja no som espanyols, llavors sí, som un altre país. I llegeixo això invertint la pregunta. Diu, és veritat que per entrar a la Unió Europea hi ha d'haver unanimitat dels estats membres. I llavors converteixo en pregunta, l'estat espanyol hi accediria mai? I faré ara el sistema alemany, els alemanys que diuen ja i diuen nein, i a vegades diuen jain, faré el jain. Doncs fins ara han dit d'Escòcia que no hi accedirien mai, ara han dit d'Escòcia que sí que potser hi accedirien. És a dir, dependrà de com vagin les coses. Però ja dic, com que Espanya hi pot perdre força més que Catalunya, força més, penseu en corredor mediterrani i en coses d'aquest tipus, doncs també tindran la prudència de... Ara és veritat que fins ara han tingut unes actituds molt bel·ligerants contra altres països pensant només en Catalunya. Per exemple, a Kosovo. A Kosovo no l'han reconegut encara, ja només queden ells, ja pràcticament, perquè els mateixos enemics naturals de Kosovo, oi, ja estan a punt pràcticament de reconèixer-los. I per tant, bueno, si estan obcecats així sí, però pot ser que no el reconegui, però llavors estarem a l'EFTA o estarem en algun altre sistema la mar de contents i tranquils, o es canviarà la normativa de manera que ja no es necessiti unanimitat o coses d'aquestes. No em preocupa, quan jo em divorcio amb franquesa, no em preocupa gaire si la meva ex m'estimarà, que per això m'he divorciat. És a dir, no m'he divorciat, ara que no va córrer la veu, diríem, però ho dic perquè estic posant només un exemple, però si jo em divorcio, llavors potser li arriba la meva dona i diu, s'ha divorciat a Barcelona, amb qui ha anat, oi? Bé, però quan no es divorcia tampoc està molt preocupat que l'estimi l'ex, oi? Ni està molt preocupat per les dificultats que l'ex li pugui posar amb els amics, ho sento molt. Ja se'n buscarà d'altres d'amics i s'espavilarà. És a dir, quan tu fas una opció així, és que tens les coses clares i tires endavant. Cap problema. Sí, puc afegir una cosa perquè justament això vaig parlar amb el Caio Laflanc, que també és un think tank a Berlín que assessora el govern alemany en política exterior, i justament vam parlar també d'aquesta qüestió i ell també ho diu molt clar, que diu que fins que l'estat espanyol no reconeix Catalunya, Catalunya no cauria en cap buit, ni es canviaria res dels drets, de l'estatus, res de res. El que sí que faria Catalunya mentrestant és buscar aliats, és buscar tractats directament amb Brussel·les. Hi ha un munt de tractats, sobretot econòmics, però també de comerç i de Schengen i de tot, que no hi ha un veto de només un estat. Per tant, hi ha moltes possibilitats que Catalunya continuaria dins de la Unió Europea fent aquests tractats, aquestes solucions, perquè ningú seria interessat que calgui a un buit, també jo com a alemana. Òbviament tenim moltes empreses aquí, som molts alemanys que viuen a Catalunya i que ens guanyem aquí la vida, hi ha molts seus des de Volkswagen, quin sigui, que estan aquí i que tenen cap interès que Catalunya es caigui a buit, ni es canvia res, ni que hi hagi de sobte fronteres, que no es pagui, és que fins i tot hi ha tractats especials amb Xina perquè no hi hagi massa costos d'aduana, sí. Com hauria ara a Catalunya, és que no té cap sentit i no és realista i Europa és pragmàtica i per tant ell diu també clarament que així es buscaria una forma més suau possible i en l'interès de tots i l'estat espanyol. Si Catalunya pot demostrar que té capacitat d'estat, això sí, que s'hauria de veure, però si es demostra i és capaç d'actuar com a estat, doncs mica en mica haurà negociacions a la força perquè l'altra banda estarà també molt interessada de tenir un divorci el més light possible i sense anar fins i tot al jutge. Arribar a un acord. Ara se m'ha acudit per això que hem dit, una perversitat que encara no s'havia acudit fins ara. I mira que en penso moltes de perversitats, però aquesta no s'havia acudit i és la següent. Aviam, és una bestiesa el que diré ara, però per abans d'anar a dormir ja està bé. Imagina't que Catalunya es declara independent, però que Espanya no vol que entri a la Unió Europea, ni la vol fer fora,
perquè quedaria declarada per estat independent. Per tant, Catalunya seria, com a membre d'Espanya, membre de la Unió Europea, i que llavors Catalunya, com a entitat independent, digués vull ser de l'EFTA. Que seria preciós? Seria raríssim, És una perversitat, això. Això sembla l'autobús aquell que circula, és una perversitat. Perquè seria alhora de la Unió Europea, a través d'Espanya, i pel seu compte de l'EFTA. Aneu-ho bé, aquestes idees... Sí, i el que valdria la pena afegir, de fet, ho he pensat al principi quan tu has parlat del Brexit, que sembla molt més complicat el Brexit que una ampliació interna. Sí. I tant. I la Unió Europea s'està afrontant un Brexit que és un negoci brutal. Brutal. I que comparat amb una ampliació interna per Escòcia o per Catalunya, sincerament, no... Ja l'última. Sí, avui sortia el cost per a Gran Bretanya de sortir de la Unió Europea i deien que era el 7,7% del seu PIB, és a dir, més de tot el cost de tot el sistema sanitari cada any. I jo pensava, però si paguem 8% cada any a Espanya en dèficit fiscal, vull dir que per a Gran Bretanya és una xifra impensablement insuportable i això ho estem pagant cada any a l'estat espanyol. En fi, l'última pregunta té a veure amb l'impacte d'Europa en la història de Catalunya. És a dir, si tenim o no tenim les competències, l'estatus jurídic que tenim, és gràcies o per culpa de la intervenció d'Europa en diferents moments de la història. Llavors aquesta pregunta en concret diu: hi ha memòria històrica de quan Europa, em sembla que vol dir els aliats, van deixar a la seva sort a Catalunya en la guerra de successió? Jo penso... Aquesta és una molt bona pregunta perquè jo crec que és un dels temes interessants que es plantegen en connexió amb Escòcia, que hi ha ara mateix una situació molt doble, és com una doble situació. Per una banda, Catalunya està començant a ser una mica un pal a les rodes d'Escòcia perquè, òbviament, pel fet que Catalunya vol ser independent, doncs Espanya no vol, està bloquejant completament l'opció d'Escòcia de ser membre de la Unió Europea, de moment, almenys a nivell de declaracions. Ara, per altra banda, justament ara hi ha una moció, una early motion, de diputats de Westminster, no del Parlament escocès, sinó el Parlament de Westminster, per condenar, reaccionar a aquests processos jurídics contra la voluntat democràtica del poble de Catalunya. I per tant, jo he pensat que igual realment hi ha una certa consciència històrica en aquest sentit de que ara no els deixarem caure una altra vegada perquè ja ho hem fet molt malament després de la guerra de successió. Una part de la raó per què Catalunya està en aquesta situació és perquè els britànics van arribar tard i hi ha una cosa, quan coneixes bastant a britànics, l'honor i una certa... és part de la seva cultura que aquestes coses es porten molt malament quan no fas bé les coses. I per tant, pot ser que realment hi ha un punt, encara que no sigui molt conscient, no ho sé, però ho vaig pensar quan he vist aquesta dualitat que es dona en aquest moment, que igual sí que es vol fer una certa reparació en aquest sentit. I també hi ha una mica per part d'Alemanya, no molt, però està començant també a haver-lo en el sentit amb Franco, que també hi ha una certa consciència que s'ha deixat durant molt de temps perquè era millor que els comunistes, per dir-ho d'una forma, i perquè tampoc tocava a Alemanya, però van estar molt presents, sobretot el Partit Socialista, durant la transició, i ara veuen, després de tants anys, que aquesta magnífica transició va tenir lloc, doncs que no ha evolucionat, que ara s'ha demostrat que ha donat un resultat més bé, contrari del que s'havia pretès. I per tant, sí que hi ha també una certa... Hi ha molts comentaris i s'està començant a moure un cert sentiment de dir, hosti, ahir tenim també una cosa a veure i s'hauria de tenir en compte
perquè no podem ignorar-lo, que hi ha fets històrics que tenim deute, no? En cert deute. Sí, la Cristina de Tolarroca és sobretot Anglaterra la que ens va deixar, la que ens va abandonar, oi? I doncs som espanyols per derecho de conquista, diríem, no? Des d'aquella època. Això és veritat. El que m'adono jo és que moltíssima gent, també espanyola, oi? Dels que treballen, staff i personal que treballa al Parlament Europeu, no tenen ni idea d'història. Ni idea, però ni idea. Et diuen, encara l'altre dia vaig veure estar discutint amb un autobús que anava amunt i avall. És tan cansat explicar-ho sempre, però bueno, què hi farem? Que deia, és que fa 500 anys que som... que és una unitat, això. Dic, no ho saps, que el casament d'Isabel i Fernando va ser un casament personal, és a dir, personal. I quan va morir la Isabel no van valgar en Fernando de rei, per tant vol dir que no era una unitat, allò. No ho saps, això. Són fets històrics. Jo no sé pas què carai els han ensenyat a col·legi, però és absolutament fatal. I una altra cosa que s'ha d'explicar, com que aquesta és més recent, perquè esclar, quan parlem d'anys, tot i que hi ha una cosa molt maca, amb això de l'any 17, quan es parlava dels 300 anys, seran 303, que és cap i cua. 303, que és cap i cua. Això és preciós, a mi m'agraden aquestes coses. Bé, tenés. Una altra cosa que s'ha d'explicar és la Constitució del 78, que és molt més recent, que es va fer amb pistoles sobre la taula. És aquí tothom fa veure que aquesta Constitució la va dictar Déu com les taules de la llei. I no és veritat. Recordeu, perdoneu-me, jo ho he recordat per les televisions i tot arreu, recordeu que quan un dels ponents de la Constitució, un català, això dit per ell, es veu que reclamaven algunes coses, també hi havia en Fraga Iribarne, els 5 ponents de la Constitució, i en Fraga Iribarne va contestar: esto lo arreglo yo con el ejército. Esclar, una Constitució feta així, en els europeus també els impressiona, es queden parats, diuen, que pot ser? No pot ser, és quan et diuen ets un exagerat, menteixes, perquè diuen, com es pot fer una Constitució així? No, perdona, és que s'ha fet una Constitució franquista i ara hi tenim els seus nets i què vols fer-hi? Funciona així, això? Sí, terrible, terrible. S'ha d'explicar, s'ha d'explicar. Vull acabar citant Winston Churchill, que té un discurs molt famós que es diu Their Finest Hour, la seva hora culminant, que és quan Gran Bretanya ha declarat la guerra contra Alemanya, però la guerra encara no ha començat, i aleshores diu: no vull amagar la severitat de les tribulacions per les quals haurem de passar, però crec que els nostres compatriotes seran capaços de resistir-les tal com ho van fer els valents homes de Barcelona, mal dit, ara diríem valents i valentes, homes i dones, i que ho podran fer almenys tan bé com qualsevol altre poble del món. Jo, amb aquesta pregunta de la guerra de successió, també recordava la guerra civil, i crec que, en fi, hauríem d'acabar amb so de pau, donant les gràcies als dos ponents que em sembla que han estat totalment a l'alçada de les nostres expectatives, els que han fet les preguntes que realment han estat boníssimes, el públic que ha estat atent en tot moment, no hi ha ningú amb atacs d'estornuts ni tossos i tal, els tècnics que han funcionat de meravella, tot i que de vegades hem tocat els micros, i per tot plegat em sembla que tots voldrem donar les gràcies a... I a tu. No, jo rai. Moltes gràcies. Moltes gràcies.